Sovint es té la concepció, com a mínim des d'aquí a la Catalunya central, que des de Barcelona passen les coses i que aquí una mica som aquesta taca d'oli, que tot va partint des de la capital i això. I nosaltres volem lluitar amb aquest concepte perquè sí que és veritat que arriba molta gent o la situació empitjora a partir de la capital, però està ple també d'edificis buits i especuladors i rendistes que també segueixen amb el mateix caràcter especulatiu que des de la capital. Algunes dades perquè posem en context també que la situació aquí al Bages és realment és complicada i insostenible. Llavors, des del 2015 el preu del lloguer també ha pujat un 58%, gairebé un 60%, com l'àrea metropolitana de Barcelona, i llavors el percentatge de persones que viuen de lloguer cada cop està sent superior perquè està sent l'única via d'entrada a poder tenir un sostre degut a tota a la tensió que hi ha dins del mercat immobiliari.